Unió Literària estem contents que aquest maig haver-lo dedicat al Mir Geribert. Ja vam fer la part del còmic històric amb l'Oriol García Quera, que va ser dimecres passat. Avui tenim el retaule de Mir Geribert, Príncep d'Olèrdola del Comtat del Penedès, que tenim el Bienvé Molla i el Pep Tort, que són els autors. Un llibre que també hem d'estar contents perquè està editat per Edicions Grisol, que també és company d'aquí de l'Agrico. I que bé, que si bé la setmana que ve tornarem a tenir el Pep amb la seva estimada Ermessenda, que no sé si aquí somia més, el Pep que l'Ermessenda, no sé. I la trilogia de les tres novel·les històriques que ha fet, i l'última em sembla que era La Dama de Girona, es diu? Correcte. Ermessenda, la Dama de Girona, que està presentant últimament. I així tancaríem el cercle aquest de Mir Geribert. El mes d'octubre, el col·lectiu Mir Geribert, que d'aquí el col·lectiu Mir Geribert en som nosaltres quatre, junt amb el Miquel Florido. Doncs som un grup d'escriptors d'aquí del Penedès, Penedès entès com el Gran Penedès, i que intentem promoure també tota aquella literatura que tingui a veure amb el Penedès. Pot ser des d'aspectes de novel·lats amb històries del Penedès, des d'aspectes folclòrics, des d'aspectes poètics que s'inspirin allà jugant a la platja del Far de Vilanova i a la Pedra Seca o el que vulgueu, perquè en certa manera hi hagi el Penedès pel mig. En som nosaltres, el Pep, el Bienve, el Jordi Romeu, jo mateix, el Miquel Florido, no hi ha cap més aquí, pels nostres, i 60, quants més? Bueno, actius 35 i 60 a la llista. 35 actius i 60 que es van activar. I del Garraf moltíssims, i del Nau Penedès alguns, i algun del Baix Penedès, i de la Noia, la punta de la Noia no tenim ningú. No ens ve ningú. Ja vindrà un dia o l'altre. Bé, anant amb el tema de retaule. Amb el tema de retaule avui tenim els dos autors, el Pep, el Bienve. La taula que hi haurà aquí la dinamitzarà mitjançant una conversa el Jordi Romeu, que també és escriptor, que Germans de Sang, em sembla que és l'últim... Crec que és de guerra. Crec que és aquest, oi? Germans de guerra, mira bé. Bueno, és igual, però ja... No mateix, això no... He barrejat la guerra amb la sang perquè... No hem vingut a parlar d'altres. Sí, és un tema d'idees, no? Sí, mateixes. S'han barrejat. I després també tenim el Ferran Laguna, que farà una lectura no sé si un o dos fragments dues marques, dos fragments d'aquest llibre. El retaule, que ja us explicaran millor ells. De fet, el retaule és com una obra de teatre que es pot representar a la via pública, com un ball parlat, per entendre'ns. I d'aquesta manera és una manera de difondre aquest personatge, el Mir Geribert, que es va voler rebel·lar contra el comtat de Barcelona, parlem del segle XI, i que no li va sortir bé la jugada. I va acabar com les pel·lícules que ves, no sempre guanya el que teòricament és el rebel que hi contra els governants, que aquesta vegada no va anar prou bé la cosa. No va tenir un final feliç. Jo estic content que hi ha gent de Sant Sebastià per aquí, i el grup de pressing de Sant Sebastià, dels Gorgs, on Mir Geribert ens va fer la seva mare, de fet, un nom estrany. Armengara. Armengara, és que també molt fàcil que era dir-li Garlanda o un home així, Armengara. Doncs l'Armengara va ser qui va tirar endavant el que era la construcció, va donar l'ordre, i també les terres i el que fes falta per tirar endavant el que és el monestir de Sant Sebastià dels Gorgs. Com que aquí és 1, 2, 3
i mig, 4, són poca gent, per 90 habitants que té Sant Sebastià, la diàspora gairebé tot estem aquí. Bé, us deixo més, que és en qui heu vingut a escoltar, i després, si us voleu tan interessar, hi ha el Pep Tort, uns quants llibres que li sobraven, i a disfrutar, i a gaudir del Mirjarivet. Molt bé. Doncs gràcies per venir a tothom, gràcies Miquel per presentar-nos i a l'Agrícola per acollir-nos. Si algú pot tancar aquella porta, seria una gran cosa. Miquel, et sembla que pots... Què? Sí? És que no És que penso que aquí davant hi ha els de bàsquet, Sí, per això, però si tanquem una mica de millor ja està. Perdoneu, Ara sí. I ara que us tenim aquí tancats, ara no us podeu escapar. És l'explotació de públic. Molt bé. Com ha dit el Miquel, jo no he escrit aquesta obra, però m'han convidat a presentar-la, i jo penso que no sóc jo qui l'ha de presentar, sinó que l'han de presentar ells, que són els qui l'han escrita. Per tant, jo el que faré és fer-los preguntes amb ells perquè ells ens presentin l'obra. I per tant, em sap molt de greu, però haureu de fer vosaltres la feina. Sí, ja ho trobarem. Val d'entrada, us presento una miqueta qui són. Potser aquí a Vilafranca no el coneixeu tant, amb en Bienve, però en Bienve és una figura cabdal o com seria això? Una patum, és una patum del nostre folklore i del nostre teatre, perquè ell ha fet molta feina, porta molts anys fent feina, tot just té 80 anys, però ha fet molta feina ja fins ara. Va començar en el món del teatre, va estar en els joglars de la dècada dels 70, va dirigir el Teatre Principal de Vilanova durant uns anys, va impulsar la xarxa de teatres públics de Catalunya, va fundar i codirigir diferents festivals de circ i pallassos, el Trapezi i la Fira del Circ, per exemple. I també va recuperar moltes de les festes de la Mercè, o sigui, tota la part més de folklore, el Carnaval també, altres festes populars a Barcelona i a Vilanova i la Geltrú. Per tant, porta molta feina darrere, té molt de camí recorregut i ha escrit... L'altre dia estàvem parlant i em sembla que en deia una vintena de llibres. No? Sí, una vintena de llibres, no els penso dir tots, però sobretot molts dedicats a la festa popular, al folklore, i també té alguna novel·la i alguns llibres per nens. No? Ho dic bé, comptes? Sí. Correcte. I també teatre, i per tant podríem dir que el seu currículum és bastant extens. El que admiro d'ell és que, malgrat això, que té aquesta trajectòria, que podríem dir que ja té tota la feina feta que podria fer, encara està aquí lluitant per aquestes coses i per divulgar la cultura, sobretot ara del Penedès. I a més és un dels membres impulsors també del col·lectiu Mira Xerivert, que és aquest col·lectiu d'escriptors i escriptores del Gran Penedès, del que seria la vegueria, que estem intentant primer conèixer-nos entre nosaltres, després col·laborar entre nosaltres, i d'aquí, de fet, jo crec que això surt també perquè existeix el col·lectiu, perquè abans no ens coneixíem personalment, amb el Bienve jo no el coneixia, amb el Tort tampoc el coneixia, amb el Miquel tampoc, no? A tu sí que el coneixia. Però és gent que estava aquí de món literari i tal, però que no hi havia contacte entre nosaltres, i el bo que ha fet el col·lectiu Mir Geribert crec que és això, ajuntar-nos i que surtin coses noves i col·laborar. De la banda d'en Bienve jo crec que podríem dir moltes més coses, però de moment ja estem bé, fins aquí. De tant en tant quedem per fer un cafè i parlem de moltes coses i de coses amb les quals hem coincidit i que és molt divertit de parlar. I en Josep Tort... Ara arreglo el currículum. Doncs res, del Josep, què podem dir? És un escriptor que ha publicat 4 novel·les, totes novel·les històriques i totes són totxos, d'unes 300 pàgines. 300. Si no comptem les portades... I totes molt centrades en un tema que és al voltant d'aquesta figura del Mir Geribert i de la senyora Ermessenda, com ja ha dit el Miquel, ara acaba de treure el 3è llibre de la trilogia de l'Ermessenda, però la seva primera novel·la va ser sobre Mir Geribert, que es deia Mir Geribert, el príncep rebel, ho dic bé?
i que va sortir, mireu, tenia aquí apuntat i tot, i no me'n recordo ara ja, el 2010. No, 2012 tinc jo, apuntat? 2012. Tots publicats a Mandana, que és aquesta editorial que és aquí a Vilafranca, que és la del Ramon Nadal, que segurament coneixeu, i tots els ha publicat amb ell. Els de la Macenda va començar el 2022, amb el Tresor de Carcassona, el 2023 va treure la Comtessa Mare i ara l'últim és la Dama de Girona, que és aquest que presentarà la setmana que ve, entenc, no? També ha col·laborat amb el centre de... no, o sigui, el grup de recerques, diguéssim, no?, de Moja, crec que també va ser alcalde, potser de... no, això és un passat que vol oblidar. I també ha publicat altres estudis històrics, per exemple, amb el Raimon Soler, un sobre els sindicats de Moja. Bé, vull dir que també té una trajectorieta que Déu-n'hi-do. A més, jo penso que si vosaltres llegiu les seves novel·les, veureu que això és com la Bíblia. O sigui, els seus llibres expliquen fil per randa la història d'aquests personatges sobre els quals parla. No és allò que ha agafat una anècdota i parla d'aquella anècdota, sinó que realment és és gairebé un llibre d'història en format de novel·la. Que és una miqueta un expert, en aquest cas, en aquests personatges sobre els quals ha escrit. I amb ell, amb què hem coincidit? També amb el col·lectiu, i a partir d'aquí ens hem anat confessant les nostres penes i les nostres misèries dintre del món literari, que ja és prou dur, no? Però que compartim també moltes coses bones, que em penso que ara fa un moment ho dèiem, nosaltres no escrivim per vendre llibres. Nosaltres escrivim perquè ens agrada, perquè el que escrivim ens interessa i perquè hi disfrutem i perquè coneixem gent molt maca. Però si haguéssim de viure de vendre llibres, ho tindríem una mica magre. Malgrat això, continuem escrivint llibres i continuem intentant-los vendre i presentar-los a la gent per divulgar també la cultura. Al final, la nostra feina és aquesta també, no? Divulgació. Doncs aquí estem. Anem, però, a el que veníem a fer avui, que era presentar el retaule de Mir Geribert, que és aquest llibret que teniu a les mans. Dic llibret perquè, comparat amb els llibres que treu el senyor Tort, el devia d'escriure en una tarda, entenc, perquè si no... En tot cas, està bé que tinguem en mà un producte que no és per estar en mà. Què em vinc a referir amb això? O sigui, el que han escrit aquests dos senyors no és un llibre, el que han escrit és una obra que ara discutirem si és de teatre o no, però que està pensada per ser representada. No? Els llibres, quan nosaltres escrivim un llibre, una novel·la, està pensada per llegir-la, no? I els guions de sèries o de pel·lícules estan pensades per ser representades a nivell de cinema en una pantalla. Aquesta obra està pensada per ser representada i no en un teatre, sinó al carrer. I això penso que és un element que hem de tenir molt en compte a l'hora d'agafar-lo i llegir-lo, perquè estem fent alguna cosa que no és realment l'objectiu d'aquest llibret. L'objectiu és ser representat, no és ser llegit. Per tant, quan l'agafem, ens agradarà, perquè és divertit, perquè explica coses interessants, però hem de tenir en compte que el que hauríem de fer és estar-lo escoltant i veient com uns personatges, uns actors, unes actrius, estan representant aquesta obra i, per tant, està pensat per ser parlat. La meva idea era, a l'hora de fer aquesta presentació, era dividir-ho com en dues parts. Primer, que ells expliquin exactament què és aquesta obra, per què l'han escrit d'aquesta manera i quin era l'objectiu d'escriure-la i per què, i l'altra, explicar una miqueta la figura del Mir Geribert. Però el BNB, que és molt convincent, m'ha dit que primer creia que havíem de parlar de qui és en Mir Geribert. Però com que no tenim tota la tarda, li demanaré amb el Pep... Anava a dir que llegeixin el meu llibre. Li anava a dir amb el Pep que ens expliqués qui és en Mir Geribert, però només amb una condició. Tens entre 1 minut i 2. Plego. A veure si ets capaç de resumir en 1 minut o 2 a explicar-nos qui era en Mir Geribert i per què és important per aquestes terres on vivim ara mateix. Comencem bé, Vinga, va, pregunta. Comencem bé, Qui és Mir Geribert en 1 minut? Difícil de respondre, la veritat. Jo crec que Mir Geribert és un personatge històric, el que compartim la dèria amb ell i jo, un personatge històric que va tenir una idea en un moment determinat de que podia haver estat comte o vescomte, o que podíem anomenar,
d'un territori nou que s'estava creant, que en aquest cas seria el que coneixem ara com a Gran Penedès. El Gran Penedès estaríem parlant que seria Alt i Baix Penedès, Garraf i una part de l'Anoia, des de Riu Llobregat fins a Riu Gaià, de la Serra d'Ancosa fins a arribar a Mediterrani. I aquest personatge es veu en una situació, en un moment determinat, en una conjuntura, amb la suficient capacitat de crear un comtat nou. Els esdeveniments del moment el que faran és que la seva idea no prosperi i que acabi tan malament com puguem arribar-nos a imaginar. I a partir d'aquí ho deixo perquè només em dones un minut per poder-ho explicar. Si voleu 10 minuts heu de llegir el meu llibre, que en 10 minuts està llegint. Bé, doncs la figura aquesta... Que pot continuar, no? Ah, sí? Home, Tenim temps. no has esgotat. No has esgotat el minut? No has esgotat el minut. No, però jo penso que ja està bé d'entrada. D'entrada està bé perquè el que no ens has dit en quina època és això. Bueno, ell més o menys que estava al Penedès del segle X-XI. Estem parlant d'un espai on Catalunya, tal com la tenim pensada, no existeix, i estem parlant amb uns comtats que es diuen els comtats de la Marca. No podem idear com Catalunya, sinó uns comtats que els reis francs han posat aquí uns nobles perquè aturin les entrades dels andalusins, i aquests nobles el que estan fent en aquests moments és expandint-se en direcció sud cap a terres sagrades. I Mir Geribert serà un personatge important d'aquest espai del segle XIX. És a dir, estem en un moment històric en què Catalunya no està formada com a tal, sinó que hi ha uns comtats que estan fent frontera amb les terres musulmanes i que, per tant, el Penedès està com al mig. Això ho hem parlat altres vegades, que el Penedès era un lloc de pas, com si diguéssim, entre uns i altres, i que això volia dir que era un lloc inestable, que els que hi vivien havia de ser d'una pasta especial, perquè havien d'estar disposats a que passessin uns i altres, i això està explicat en la història, la historiografia ho explica perfectament. I després, aquesta lluita de poders que hi havia per allà, que en els llibres d'Ermessenda s'explica superbé, i a més s'entén llavors tot, que és que aquí hi ha com unes lluites entre els diferents comtats, entre els diferents senyors, els senyors de la guerra d'aquesta zona d'aquí, els comtes que estan a Barcelona, i per tant és unes circumstàncies polítiques i estratègiques que són molt complexes i que són molt difícils d'explicar en un minut. Per tant, està molt bé que ens hagi explicat això. Però penso també que és molt difícil d'explicar en una obra com aquesta, en què uns personatges surten i parlen i per tant ens expliquen alguna cosa que no podem veure in situ perquè no podem anar al lloc, però en canvi sí que hem d'entendre com està succeint i per què està succeint d'aquesta manera. Llavors, tenint en compte això, què és això exactament que ens heu escrit ben bé? Bé, espero que ens sentiu, però no hi ha més veu que aquesta, i prou, ja m'esforçaré. Per ser, jo ahir estava a Sant Sebastià dels Gorgs, estava visitant el monestir, ja l'havia visitat. Llavors, el personatge, a mi, des que soc molt jovenet, i pujava, jo era millor escolta, i a Olèrdola hi pujàvem molt sovint. Anàvem a acampar a la Font de Baix, que ara no s'hi pot anar ara, no? Llavors, en algun moment vaig conèixer el personatge. És un personatge que dona molt de sí, romànticament dona molt de sí, perquè és un perdedor de la història. És un home que es va enfrontar en el seu moment històric i va perdre. Va perdre d'una manera dramàtica, més no pot res. Va perdre la vida i va perdre... I una mica més, va perdre la vida, i una mica més per l'Hisenda, també. O sigui, va conservar l'Hisenda perquè amb la condició de que perdés la vida. Per tant, és un personatge que, des d'un punt literari, dona molt de sí. I des d'una òptica teatral també dona molt de sí. El que passa és que des d'una òptica teatral amb
pensat en un teatre romàntic, o sigui, amb 3 parets, no dona tant de si perquè s'hauria d'explicar tota la seva vida i s'hauria de recórrer a les emocions. I les emocions donen només una part de la vida d'un personatge, la part que aquell que escriu entén. Per tant, jo, i ara tornem enrere, la meva formació teatral no és la d'aquest teatre romàntic. Jo vaig fer teatre entre els anys 60 i 70 i els meus... d'on jo vaig aprendre teatre és del teatre èpic i de distanciament de Bertolt Brecht, del piccolo teatre de Milano, del teatre antropològic d'Eugenio Barba i del teatre de titelles de la companyia americana Bread and Puppet, que no sé si heu vist. Tot això que us he anomenat no és per fardar. Tot això que us he anomenat ho haguéssiu pogut veure vosaltres. Totes aquestes companyies van estar a Espanya, a Barcelona i algunes a Barcelona. Bread and Puppet va estar a Vilanova i jo diria que a Vilafranca també. Bread and Puppet era una companyia que feien uns titelles com gegants, però que en comptes de tenir tota una estructura com tenen els gegants, aquí els feien, eren homes amb xanques, sabeu què són, no? I feien teatre. Per tant, la meva, i insisteixo, tot aquest món del teatre dels anys 70, del teatre internacional dels anys 60 i 70, va estar a Catalunya, a Barcelona, i a poblacions del voltant de Barcelona als anys 60 i 70. Bé, els anys 60 i 70 és l'època en què es va crear el Circ-Cric, és l'època en què es va crear Comediants, és l'època en què es va crear el Teatre Lliure. Tota aquesta gent que treballava en aquests teatres, que avui us he anomenat, són contemporanis vostres, els heu pogut veure, sentir, i alguns suposo que els heu vist i els heu anomenat. Tot aquest moviment va desertar del teatre de les 3 parets i es va remetre a un teatre que en comptes de dirigir-se a les emocions massa senzilles per explicar coses, es dirigia a explicar les coses, a explicar d'aquell personatge en el moment que vivia i què passava al voltant d'aquell personatge i en el moment que vivia. I per aquesta raó és perquè hem construït aquesta obra a partir del personatge que en Pep ens ha donat la informació. Una mica va per aquí. Va. No? Deixa'm arrel del que m'ha comentat ell, diu, resumeix en un minut el personatge de Mircea Eliver. Això és pràcticament impossible. Això és una mala jugada que t'he fet. Però quan el Bien Ben va comentar, escolta, hem de fer una obra de teatre sobre Mircea Eliver, les 4 coses bàsiques que han de sortir a l'obra de teatre. Diu, com ho fem això? Perquè la idea era el que estava dient, i nosaltres el que volíem amb aquesta obra de teatre era una qüestió de proximitat, una qüestió de crear empatia sobre el personatge, una qüestió de donar-lo a conèixer. I quan diu això, diu, home, ben bé, si hem de fer una obra de teatre, potser serà una obra de teatre molt llarga. I no, la seva idea era claríssima. Havia de ser una cosa curta, una cosa per poder ser representada al carrer i una cosa que donés a conèixer el personatge. I, bueno, aquí tenim el resultat. Val, doncs jo ara penso que, com que ja estem parlant de l'obra,
estaria molt bé que en Ferran, que ens ha vingut aquí molt amablement, ens llegeixi el primer fragment d'aquesta obra i a partir d'aquí començarem a explicar com és. Senyores i senyors, i tota altra mena d'ànima animada que avui ha vingut a conèixer les aventures i desventures del molt agosarat Mir Geribert. Aquell que un dia gosà titular-se príncep de l'Àrgola i príncep i senyor d'aquestes terres del Penedès històric. Aquell agosarat, atrevit humà, que va creure que aquest tros de món, entre el riu Llobregat i el riu Gaià, entre la mar i la serra d'Arcosa, li podia pertànyer tot ella, i els seus boscos, i muntanyes, pastures i conreus, salvatgines, ramats i humans que hi habitaven i espontàniament hi creixien. Això que us contarem passava poc després de l'any 1000, que ara que som a l'any 2000 vol dir... Calculeu. 4 dies. Molt bé! Sí, senyor. Si més de 1000 anys. Si heu fet bé el càlcul i sou ben capaços de traslladar la vostra memòria 1000 anys enrere, no us podeu perdre el fil de la comparsa. Al final l'oïda i acuseu un xing. Si en teniu, si el teniu esmossat, escolteu bé. Un servidor de vostès és aquí per presentar-nos d'un en un els poca pena que s'arribaran fins a aquests cadafals a representar els grans personatges d'aquest retaule. També per aclarir-vos qualsevol convingut que si per poca pena o poca traça o mancança d'algun d'ells us fa perdre el fil de la història que us representarem. El retaule ho hem parlat, com en diem per aquells farals, tractarà en 9 quadres, o passis a la sort, i la visor d'aquest home, Mir Geribert, que va tenir un gran somni d'edificar un comtat d'Olèrdola o del Penedès, però que el curs de la història de la humanitat va actuar en contra d'ell. Es tracta doncs de la vida i gesta d'un home contra el seu destí, un heroi perdedor, i una gesta d'un home contra el seu destí, i perdedor. Un heroi perdut, un heroi no pas en el sentit dels grans conquestes, èxits sorprenents, sinó un heroi com molts de nosaltres. D'aquests que els grecs, a qui el rei dels aqueus van marcar al final a batallar a la lluita contra Troia, els quals després d'haver degollat i matat tots els seus habitants, la història els va fer perdre per la mare de desgràcies de la qual només l'ingeniós i astut Ulisses se'n va saber sortir. Doncs amb aquest fragment ja us dona pistes. Què hi ha? Què és un retaule? Algú sap què és un retaule? Un retaule, el retaule de l'església? Què és? Algú que sigui expert, allà darrere hi ha algú que ens ho pot explicar? Creus que... No, Guillem? No ens ho pot explicar? Va. Un retaule en una església què és? És una representació de la vida d'alguns personatges, no? Amb diferents escenes. No? De fet, en realitat, això és el que fem també en una novel·la. El que fem és explicar una història a través d'escenes. Diferents escenes que expliquen una història. Un retaule serveix per això, per explicar la vida d'un personatge en diferents moments, i això és el que fa el retaule de Mir Geribert. El retaule de Mir Geribert està dividit en 9 passos, que diuen, o 9 quadres, en què veiem diferents moments de la vida del Mir explicats per un diabló, que és en aquest cas el que parlava. El diabló fa com de conductor, diguéssim, dels espectadors, i els va portant d'un quadre a l'altre, perquè els quadres no estan tots situats en el mateix lloc, sinó que, diguéssim, que fan com una processó i van passant d'un a l'altre per explicar aquests diferents moments del personatge. Ho estic dient bé fins aquí? Va. Aquests diablons fan la funció
d'introduir els personatges, d'introduir l'escena, per tant, situar-nos, i després donar pas als personatges perquè parlin amb la seva pròpia veu, que és la part difícil, jo penso, de l'obra, perquè posar a parlar personatges que van viure fa 1000 anys no és tan fàcil. Per tant, l'estructura és aquesta. I a part, després hi ha els diablons i després hi ha els personatges que estan caracteritzats segons el seu llinatge, amb només alguna peça de roba o algun element que els identifica a partir de la presentació que en fa el diabló. I aquí ells ja van fent, cada quadre fan les seves cosetes. El que diuen les acotacions és que amb els elements mínims es puguin identificar els personatges i, de fet, clar, el que és més difícil és representar en 9 escenes, en 9 quadres, la vida d'aquest personatge que tots ja hem intuït que és bastant convulsa i complicadeta. La pregunta. Aquí hi ha un joc tota l'estona entre els diablons i els personatges i entre els diablons i la gent que està mirant i escoltant, que és, penso que la part més interessant d'aquesta obra, no? Que no és uns actors que surten allà i parlen, sinó que els espectadors també han de participar. És així o no és així? I quin és l'objectiu i per què? És així. Bé, m'havia deixat de dir que tota aquesta colla de patums que van venir, que van passar per Catalunya en aquesta època i que van mostrar el seu teatre i la seva manera de fer teatre, van trobar-se als anys 70 un moviment cultural popular a Catalunya molt important, que era el de les festes al carrer. I van aprendre'n de la mateixa manera que vam aprendre d'ells, ells van aprendre de la festa al carrer. I van aprendre de com es feia la festa al carrer. Els anys 70 era l'època de recuperació de tot. Aquí, en Eloi, ho sap també com jo, no? Els anys 70 es van remuntar les activitats festives de la cultura popular al carrer. I ells van aprendre molt. Bé, llavors, aquest retaule, el nom és això, una sèrie de figures, llocs, que en aquest cas són cadafals posats al carrer, on es representaran parts de la vida d'aquest individu i del seu voltant, a veure, tot té un to, tot tindrà un to desenfadat. El personatge és dramàtic, acaba molt malament, però no podem, per molt que sigui aquest personatge dramàtic, no podem pretendre que el públic es posi a plorar. El públic, el que se li ha d'explicar amb el públic que vingui és què era aquest personatge, què passava a l'època d'aquest personatge, què feia aquest personatge i com va acabar aquest personatge i, si pot ser, com va continuar la vida a partir del que va fer aquest personatge. I això s'explica, o hem intentat explicar, a partir d'aquests 9 passos. Imagineu-vos passos de la Setmana Santa. Passos, perquè són cadafals dalt del qual es representa alguna cosa. Més que representar-se, s'explica alguna cosa, en el qual, de tant en tant, es demana l'opinió del respectable. L'opinió vol dir que pot intervenir. Pot intervenir. No vol dir que se l'obligui a intervenir, sinó que pot fer-ho. Aquesta és una forma dinàmica de fer el teatre, que és la que jo conec i en la qual m'he format
i en la qual em van deixar guanyar la vida una mica, una temporada i tot. Evidentment, jo era un actor, feia de mim, amb la meva veu no pretenia ser Baríton. no baríton, la meva feina era mim, jo treballava a joglars de mim i el meu treball era corporal i no pas. Però de tot aquest món vaig aprendre aquest tipus de teatre que em semblava ideal per explicar la vida i obra de Mir Geribert, príncep d'Olèrdola, que pràcticament volia dir príncep del Penedès. En aquell moment eren paraules, o es pot entendre, que són paraules sinònimes, Olèrdola, la ciutat, i Penedès, el territori. Eren paraules sinònimes. Bé, llavors, què volia dir amb això? Se m'ha escapat. Bé, jo, més que res... Espera, que representa, ara me'n recordo, representa, o intentarem representar-ho, a la mena de ball parlat, perquè ho entenguem, a la mena de ball parlat. Per això hi ha un diabló, que acompanya el públic amunt i avall. Per això hi ha uns músics, que seran evidentment músics tradicionals, i per això d'una forma o altra caminem, perquè els balls parlats caminen, s'aturen aquí, fan la seva, o diuen la seva, fan allà i diuen la seva. Per tant, aquest teatre universal que va arribar a Barcelona, a Catalunya, als anys 70, va veure, va conèixer i va assumir part del teatre popular català. I les obres de comediants, que ja heu vist, són així. I eren així altres companyies que han actuat durant aquest temps. No volia interrompre la patum. No, ara ja està. No, és el que està comentant el Bienvi, no? Nosaltres, quan ens plantegem aquest fet, és perquè la dèria aquesta que compartim ja portem temps treballant. Ja ens vam crear una comissió de treball per difondre el personatge, en la qual es van fer una mena de conferències, on les primeres van ser conferències literàries, on es va explicar el personatge i diguéssim des del punt de vista literari. Vam fer unes altres conferències ja més destinades al món acadèmic, on es va explicar una miqueta el personatge des del món acadèmic. Es va fer un còmic, vam fer diferents contes per l'escola, sempre amb la dèria aquesta de donar a conèixer un personatge, perquè no m'he entès mai que un personatge tan singular com aquest, tan mite que podria ser del Gran Penedès, fos tan desconegut, més al Penedès potser que fins i tot a fora del Penedès. I l'objectiu al final, no final perquè encara tenim més idees al cap, però una de les coses que volíem en aquest retaule era fer una síntesi precisament d'aquest personatge, destacar potser els fets més importants, però tal com he dit el Bienve, que fos una cosa molt amena, que fos una cosa interactiva, que la gent pogués participar del mateix, amb l'objectiu, evidentment, d'explicar la història d'aquest personatge, però que la gent s'ho passés bé. Perquè la gent al final el que recorda és quan s'ho passa bé. I si fem un drama, per anar a plorar al teatre, doncs ja plorem gairebé el dia de cada dia per pagar les hipoteques, no? Doncs fem una història que la gent s'ho passi bé i donar-lo a conèixer. I és una vessant més dels objectius que ens havíem marcat per poder explicar aquest personatge. I que jo crec que, tal com deia el Jordi al principi, hi ha aquí, en aquest llibret, i jo ho he descobert ara al final quan l'hem escrit, hi ha dues maneres d'entendre-ho. Dues maneres. Una és quan el llegim, perquè es llegeix d'una altra manera, es llegeix d'una obra de teatre, i una altra quan ens l'imaginem interpretar. Que dins del nostre cap ja tenim la idea de com poder-lo interpretar, que és el que potser ens agradaria d'aquí un temps que tots vosaltres poguéssiu compartir aquesta nova experiència que tenim pensada per poder-la interpretar. No m'enroll més. Els actors i actrius d'aquesta manera que volem representar no han
entrar dins del personatge i dramàticament explicar la seva vida. No, simplement han de tenir la capacitat de transmetre al públic allò que vol dir el personatge, allò que el personatge ha representat i ha fet en la seva vida. Aquesta capacitat, aquesta forma d'actuar, això és el teatre del distanciament de Bertolt Brecht, que és tot el contrari del teatre de l'actors estudio, que és aquests actors que coneixeu, Marlon Brando i companyia, que pràcticament alguns acaben sombats de representar dramàticament aquells papers. La diferència del teatre de tots aquests directors i dramaturgs que us he anomenat és aquest. No fan que l'actor representi dramàticament i íntimament el personatge, no, al contrari. Han de saber ben bé qui és el personatge i fer que el públic assistent l'entengui. I perquè l'entengui l'han d'explicar bé. Molt bé. Ja hem explicat l'estructura de l'obra, l'objectiu, com ha de ser representat. Ara, quan us el llegiu, ja sabeu de què va, però jo crec que estaria bé que parléssim d'alguns passos concrets, no? O d'alguna d'aquestes escenes que es representen en aquesta obra, per entendre una miqueta més el personatge. D'entrada, per exemple, ja que has comentat això de Sant Sebastià dels Gorgs, què hi té a veure Sant Sebastià dels Gorgs amb la història del Mir Geribert? Això crec que és més pregunta pel Pep, potser, que ets l'expert. Gràcies per l'expert. Home, Sant Sebastià dels Gorgs és imprescindible per entendre un possible comtat del Penedès. Sempre hem de pensar que si hi ha d'haver un comtat ha de tindre jo sempre penso que hi ha d'haver tres qüestions bàsiques, imprescindibles. Has de tindre una ciutat una ciutat amb capacitat administrativa per poder governar un territori, en aquest cas això podria donar la capitalitat d'Olèrdola. Has de tindre un personatge rellevant, que en aquest cas és Mir Geribert, que disposa dels soldats o de l'exèrcit necessari per poder-ho tenir endavant, i necessites la tercera part de la pel·lícula, que és un centre religiós cultural que englobi tot l'espai religiós del territori i a més la cultura del mateix. I aquí jo és el que penso que Sant Sebastià dels Gorgs té aquest paper. Hem de pensar que és Ermengarda de Barcelona, la mare de Mir Geribert, qui comença aquest projecte. Per tant, si el comença Ermengarda vol dir que és un projecte que ja ve del clan vescomtal. El clan vescomtal serà la família encarregada de tirar endavant l'ocupació, diguem-ho així, del riu Llobregat fins a Terra de Gaià. I aquí és aquesta família la que té pràcticament totes les propietats, o gran part de les propietats del que seria el Gran Penedès. Sant Sebastià dels Gorgs, que és el centre religiós cultural, que ha de ser un competidor del monestir de Sant Cugat del Vallès, ha de ser un competidor del monestir de Ripoll. Necessitem un centre important i jo crec que és el paper que ha de jugar. Després hi ha un altre quadre que parla d'una anècdota, incident, trifulca, que passa a Barcelona, en què partidaris d'uns i altres es tiren els plats pel cap. Això ens ho podeu explicar també, aquesta escena, aquest quadre? Sí. Les circumstàncies i què va passar, més o menys, perquè ens puguem posar en situació. La capacitat de síntesi aquí és superimportant, Sí, veure, però això és un perquè repte. les baralles que hem tingut aquest home i jo per decidir què posem, què deixem de posar, com ho posem i com ho deixem de posar, han sigut potser no èpiques, però des del punt de vista de dir, home, bien bé, això potser no ho podem dir, i jo li havia dit, calla, que és una obra de teatre, tira milles, que això és un mite, això, aquí hem d'explicar, la gent ha de riure, no? Aquí sí que hi ha un punt, que és aquesta batalla, aquest apedregament
que hi ha des del casal vescomtal al casal comtal, que ens pensava primordial que havien de sortir. Han de sortir aquestes coses que donen a entendre quin personatge i quina capacitat té. Aquí hi ha un moment històric, que hi ha una revolta, hi ha una lluita de poder, que és el que comentaves tu abans, una lluita de poder entre el casal comtal i el casal vescomtal. Aquesta lluita de poder un dia desemboca en un atac, és la documentació el que diu, un atac amb pedres, fixeu-vos vosaltres, amb pedres, des del campanar del Palau de Vescomtal al Comtal. Un apedregament amb pedres, no es parla d'un possible estira i arronsa entre els vescomtes, com si algú s'hagués enfadat en un moment, doncs ara que m'enfado surto per la finestra i et tiro els tomàquets que tinc podrits des de la casa. Ve ser una miqueta una cosa d'aquestes així, no? Probablement va ser més important, probablement hi va haver una mica de sang, però no deixa de ser simptomàtic el fet que hi ha una revolta entre uns i els altres. I aquí hi ha un altre personatge que sortirà aquí, que també és molt important, que és l'Ermessenda de Carcassona, que gràcies a ella, prenent part per la banda del seu net, acaba salvant els mobles del comte de Barcelona en aquest cas, i la família vescomtal serà la que acabarà perdent. Però és una escena que havia de sortir perquè és divertida, només pensar-ho, només rumiar-hi, és imaginar que des del palau, al pis de dalt, et tiren els tomacons al terrat perquè tu li has tret la roba i te l'has posat allà. Una miqueta fa riure, no? I doncs aquí ho explica i ho narra i... I ja que has tret el tema, quin és el paper d'Ermessenda en tot aquest tinglado? En tot el tinglado en general, si he fet una trilogia per explicar això. Bueno, però t'explica'm un minut. M'has demanat que en un minut o 2 minuts expliqués el Mircea Rivert i ara vols que expliqui la No tenim més temps, és que a veure, hem d'anar a fer el sopar també. Tinc capacitat de síntesi, però no tanta, Quin és el paper d'Ermessenda així en general? Ermessenda... La mare dels ous, no? Dels contes, perdó. Jo crec que és la clau de potser conèixer la Catalunya com la coneixem ara. Vull dir, és una dona que jo sempre ho dic, té aproximadament 85 anys, que és una edat molt longeva per ser una dona d'aquella època. D'aquests 85 anys en governa 65, això es diu fàcil, m'agradaria saber si hi ha alguna altra dona que durant tota la seva història, de la història d'on sigui, governi durant tants anys, que governa al costat del seu marit, que governa al costat del seu fill, que governa al costat del seu net. És una dona que té molt clares les seves idees i que serà cabdal perquè el casal de Barcelona, el casal comtal, s'imposi sobre els altres casals que hi ha en aquests moments. Si et faig més spoilers de la trilogia no l'acabarem fent. I estaríem venint a parlar del retaule. Ja està bé, diguéssim que és una figura clau d'aquest moment i de la història de Catalunya en general. És una figura importantíssima. Jo crec que no podríem entendre Catalunya com és ara sense un personatge com aquest, un personatge d'Ermessenda de Carcassona, Oliva de Vic, Gombau de Besora, Mircea Rivert, potser ara Catalunya seria un altre. Jo penso que ara és el moment per fer la segona lectura, que té el Ferran preparada, i després acabem una miqueta amb algun retaule, amb algun quadre més i ja anirem per acabar. Vinga, va. Tot s'ha consumat. Ha estat bé mentre s'ha durat. La vida ha estat bella i agradable. Córrer per la muntanya, obrir camins entre l'Artiga, córrer per les muntanyes, amb l'excitació del vi, gaudir amb les dones. La taula ben assortida, fortuna de la brega, sang i suor. Ara ha arribat l'hora de la penitència pels anys ocasionats, per les vides cegades o robades, els honors merescuts o rempinyats d'altres. Tot s'ha durat. Tot allò que he volgut i he fet meu em retorna com una defensa. Un feixuc i endiestrat bagatge que malda per aclaparar-me. És tan just. Sí, és tan just. Em contesto jo mateix. És tan just amb els justos que ho han estat amb mi. I és tan rancuniós i arbitrari amb qui no ho ha estat amb mi. I ha estat honrat amb els amics i terrífic amb els enemics. Despòtic, valeitós, amb aquells que no m'han volgut bé. Jo he estat senyor de mi mateix. Altres, sí, m'han pogut incriminar per desmesura i covetjança.
però he estat per raó de les meves conveniències, com li escau al senyor que n'hi ha en el meu pit. He estat senyor dels meus desitjos i dels meus anhels. No m'han governat ells a mi. Només l'adversitat i l'infortuni m'han aturat. Avui, i ja d'aquí, amb la isor del vençut, però no m'han doblegat els homes. Només m'ha doblegat la vida i les oportunitats dels altres. La conveniència del meu cosí, el comte, amb una ambició i un poder més gran que la meva. Bec aquí a la meva visor. S'ha complert la meva planeta. Només el fat m'ha doblegat. Avui reprovat pel meu parent, fat de poder. He d'abandonar la vida perquè visc la meva nissaga. Però no m'ho del tot. Espodrillar el meu cos moridor, però viurà la saga amb el meu aneu. Demà seré llegenda. Doncs sí, heu llegit el final. Si no volíeu spoilers, ho sento molt. Però sí, el final es mora. I m'agradaria parlar d'aquest final. Per què? Precisament el que el fa llegenda és una miqueta això. És a dir, aquest senyor es va enfrontar al cop de Barcelona i va ser, diguéssim, una mena de rebel que volia fundar aquí, fundar no és la paraula, suposo, però bueno, jo no soc historiador, per tant m'ho puc inventar, volia crear aquí un comtat nou, diguéssim, i es va autoanomenar príncep, que potser no és la figura que tenim ara dels prínceps amb les coronetes i aquestes coses, sinó que era més aviat el principal, a veure si ho estic dient bé, no? D'un territori, era com el senyor del territori, i es va proclamar com a tal perquè firmava els documents com a tal. I es va enfrontar amb el cop de Barcelona i va perdre. Vull dir, les coses com siguin, no? Hi va haver un judici i com que diguéssim que qui dominava la justícia devia ser el mateix comte, li van donar poques opcions. Podia... No, això que ho expliqui el Pep. Quines opcions li van donar? Al final tu et tires i després... Sí, bueno, jo, perquè no vull equivocar-me, perquè no vull dir malament, perquè jo penso que ho sé, però tampoc ho tinc clar. Explica-ho tu, va. A veure... Quines opcions li van donar? Bàsicament això. Hem de ser una mica prudents. Va. Comencem per aquí, no? Perquè nosaltres el que coneixem és el que diu la documentació. La documentació aquí nosaltres no enganyem i tal com he fet en les meves vegades com aquí tractem de ser rigorosos en la documentació. Què passa? Els buits de la documentació són els que interpretem nosaltres i els que podem arribar a pensar que juguem amb tot això. Hi ha dues grans curiositats del judici aquest que li acaben fent a Mir Geribert. Normalment quan es feia un judici ja s'arribava tot pactat al jutge. O sigui, havien arribat a un acord, havien signat un document i el jutge simplement el que feia era dir, doncs ja si heu arribat a un acord sigui així. Curiosament, a la sentència del Mir Geribert, que és una sentència molt dura, no el culpen potser del fet més problemàtic o que podríem arribar a dir que és intitular-se príncep d'Olèrdola. Intitular-se príncep d'Olèrdola, quan ho fa, li dona el poder suficient per signar documents. Signar documents que només podria signar el comte. Per tant, si signa aquests documents vol dir que està governant. Per tant, penso que és una de les coses primeres del qual l'haurien de culpar i en cap moment el culpen per fer això. Això pot arribar si tu pots arribar a pensar, pots arribar a imaginar diferents situacions, doncs que això era un acord que teníem al comte, que no ho va fer perquè el comte de Barcelona no ho sabia, o et pot donar moltes situacions. Primera, aquesta no l'inculpen. Segona, Mir Geribert fa una cosa molt estranya una vegada signat aquest document. Se'n va, com aquell que se'n va passejar, se'n va fins a Móra d'Ebre i se'n va, diguéssim, a fer com una mena de creuada. Móra d'Ebre, que s'entén que a Móra d'Ebre hi havia els musulmans, A Móra. No, Móra d'Ebre. Perdó, Móra. Això és d'una irresponsabilitat total. Perquè estem parlant de que la frontera està al Gaià, estem parlant de que més o menys és a Roda de Barà o a Can Barra. Si tu te n'has d'anar a Móra,
Penes de mort, has de travessar tot un territori que està ple d'enemics. Per tant, els de Móra, si és que realment anava a Móra, sabem que mor allà, no sé si on anava, sabem que mor allà, el devien esperar amb els braços oberts. Perquè els de les torres de vigilància, el que hi hagin que dir, que en baixen 25 avall, que venen cap aquí, espereu-los. L'altre té temps de reunir tots els seus soldats, posar-los tots junts i anar-los a pelar. Què et fa suposar això? Què et fa arribar a pensar? Que és una mena de suïcidi. És una mena d'expiar les culpes. Per què espia les culpes? Que és això que llegia ell. Per què espia les culpes? Per salvar la seva hisenda, per salvar el seu clan familiar. A partir d'aquest moment de la signatura i a partir d'aquest moment de la seva mort, Mir Geribert i els seus descendents ja no es diran d'Olèrdola. Es diran de Sant Martí, de Sarroca. I el clan familiar mantindrà aquestes possessions. El clan familiar manté totes les possessions de Mir Geribert. O sigui que continuarà sent un clan familiar molt important i molt rellevant. I és més, després de la història, tornaran a aixecar la bandera de la revolta. La tornaran a aixecar després, això estem parlant d'una altra història. Per tant, aquestes dues sospites et fan arribar a pensar, primera, que l'acord és un acord pactat i que és pactat per salvar, la hipòtesi que sempre hem barrejat, és per salvar l'honor familiar i més que l'honor familiar, el patrimoni familiar. La nissaga. La nissaga. Llavors els meus fills podran continuar, malgrat no es puguin dir d'Olèrdola, perquè no m'interessa que hi hagi una ciutat que pugui competir amb la meva capital, que és Barcelona, no m'interessa, per això creo Vilafranca, no m'interessa perquè s'oblidi Olèrdola, creo Vilafranca, la doto de les franquícies necessàries perquè la gent l'ocupi, abandonis Olèrdola i tu et diràs de Sarroca, que és un castell, mitjanament parlant. En canvi, Olèrdola té una història, una memòria històrica que et pot donar una capitalitat que el comte de Barcelona no se'l vol tornar a jugar. Aquí estem fent una mica d'hipòtesis, Per això aquest final èpic, no? Com que no soc historiador, també d'allà. Per tant, ens va molt bé per donar aquest final èpic a la història de Mir Geribert, del retaule, i de tota la història de Mir Geribert, perdó, què he dit? Mir Geribert, d'una altra cosa, i que també ens serveix a tots nosaltres, el col·lectiu d'escriptors i escriptores, perquè el Mir Geribert al final el que fa és com aglutinar un territori, no? És com una figura que representa a tothom i que, a més, és important, té la seva importància històrica i, a més, literàriament té una força brutal. Com a heroi o antiheroi, aquí hauríem de valorar si és heroi o antiheroi, ho hauríem de veure, però que sí que té una entitat molt important. Jo penso que ja teniu tots els elements per agafar aquest retaule i llegir-lo amb uns altres ulls, i crec que més o menys ens hem pogut explicar tot més o menys el que volíem. No sé si tu vols afegir alguna cosa. Tens 30 segons. 30 segons. No, sí. Avui el tema dels resums em portes fregit. No, bueno, ho faig per ells. No, en sèrio, només dos temes, tres agraïments que penso que hem de fer. Això sí. El Miquel Florido, perquè si ha estat l'editor a través del Crisol Editor, doncs penso que ha fet una bona feina. L'Oriol García Quera és el dibuixant de còmics que ens ha cedit el dibuix de la portada i el dibuix de la contraportada, i els companys de grup de recerca de l'Ateneu Mogenc i l'Ateneu Mogenc, perquè són els que ens han publicat i ens han editat, van confiar en nosaltres des del primer moment, i aquesta nova col·lecció l'hem començada el Bien Bioma amb aquest retaule. Només volia dir això. Molt pertinent. Ja ho veiem bé. Endavant. Vull demanar-vos excuses per aquesta mena de que us he afluixat, tots aquests noms tant del Bertolt Brecht, el Piccolo de Milano, el teatre antropològic, el teatre de Precampape. És un gran teatre universal, però jo hi estava mirant Star Wars en el moment en què lluiten el més dolent de tots, el Darth Vader, amb l'heroi,
I, si us voleu tornar a mirar, entre allò i la lluita dels dimonis de Pastorets amb els dos còmics, doncs no hi havia gaire diferència, estèticament, Eren inclús les llums. Inclús les llums i el ciclorama que sempre surten als Pastorets, diferents no era gaire estèticament. I el que arribava tampoc, la lluita del mal contra el bé. El que m'estranya és que miris Star Wars, però bueno. I tant que miro Ja està Star bé, Wars. ja està bé. Molt bé, aquest és un bon bagatge també. Miquel, Jo sé, sí. només una cosa, potser per millorar, com mínim, des del meu punt de vista, sí, la part aquesta final d'espiar anant a Mora i que mori allà, el Mati, en comptes de dir un suïcidi, digues que va decidir espiar allò morint matant. I queda més heràldic, més... Ja me'n vaig allò amb les... Sé que moriré, però aixeco l'espasa i zasca. No dic, vaig allà, clic, esperar que des de dalt d'un turonet, doncs vaig fer fàcil. Ai, Hem llegit moltes històries de la mort però més final val de dir l'heroi. morint matant. És com aquest Queda final més. èpic, no? Que... Hi ha algun historiador de Mora que el transforma en un màrtir del cristianisme, perquè va a croada i el cataloga i explica com a màrtir del cristianisme. El cristianisme de l'edat Digues mitjana. que per la hisenda. A la família. Però a mi el que m'agrada ser és curós amb tot això, i amb la màxima prudència, perquè no podem demostrar ni una cosa ni l'altra. Nosaltres, què defensem? Defensem el mite, ens posem des del punt de vista penalesenc, d'un personatge que intenta crear un territori amb una idea de territori, amb una idea de fer les coses diferents. I el mitifiquem. El mitifiquem perquè és això, no? Però potser si tinguéssim una màquina de viatjar al temps potser ens portaríem una sorpresa. Sí, Potser ens el portaríem. Esperem que no. Si algú té una màquina del temps que m'avisi i vull. Sí, a tu t'ho diran, no pateixis. Molt bé, doncs jo crec que ho podem deixar aquí. Moltes gràcies per venir, per escoltar tan atentament. Moltes gràcies al Ferran per llegir tan bé. Moltes gràcies, Miquels, per l'edició, per l'acollida en aquest... Ah, perdoneu, sí, i tant, només faltaria. Per favor. Dues coses. La primera, Jordi, has dit que era una breu pinzellada de totes les virtuts que tots nosaltres havíem de una important que crec que la gent ho sàpiga, que és Premi Nacional de Cultura Popular. Sí, senyor. Però bé, a part d'això, la pregunta als dos, quan podrem veure això representat? Vinga, va, mireu. Quines perspectives hi ha? Procurarem. I a on? A veure, hi ha diferents opcions en aquests moments. Estem treballant en diferents opcions. El que veiem més complicat en aquests moments és trobar els actors per poder-ho fer. Això és el més complicat. Tots sabem que quan comença una obra de teatre doncs necessites el temps necessari per poder-la assajar. No ens agradaria fer una cosa que no agradés, sinó que ens agradaria que la cosa funcionés bé i això portarà un temps. La nostra idea és d'aquí, si estiguéssim molt de sort, m'aventuro a dir-ho jo perquè no ho puc dir, en un any i mig poder-ho representar. I on? Clar, ideal, doncs estaríem parlant del Castell d'Olèrdola, estaríem parlant de Sant Sebastià dels Gorgs, estaríem parlant de Sant Martí Sarroca, uns espais de així. Però això no vol dir que això no es pugui representar a la Rambla de Vilafranca, ni a la Rambla de Sant Sadurní, ni a la Rambla de Vilanova, perquè la idea és que es pugui representar a quants més llocs sigui possible. Però clar, com a bonic, potser perquè cada pas hauria de ser en un espai diferent, estaria en un lloc emblemàtic del Penedès. Jo m'he tirat a la piscina, un any i mig ho farem? I si fem un any? Un any i mig. Un any i mig. I la música s'ha de composar, vol dir que hi hauria acompanyat de música. Més que composar s'ha de buscar i adequar. No crec que ens puguem permetre un compositor o compositora. Però i tampoc ha de ser una gran... ha de ser... com n'hi diuen, una cobla de mig de 3 quartans.
una cobla de 3 quarts d'any s'aniria bé, per exemple. Inclús pel moviment i tal, no poden ser gaires músics per moure's amunt i avall. Ha de ser 3 o 4 persones com a màxim. I disposats a interpretar el que sigui i prendre-s'ho bé. Perquè l'obra ha de tenir un to desenfadat, encara que acaba, com molt bé representa ell, acaba molt malament, perquè aquest personatge va acabar realment molt malament. Va acabar a les presons de Tortosa. I amb el cap amb un cantó al cos no. Exacte. Gràcies. Acabem així, ara que és agradable. Digues, perdona. Quin nombre de personatges refereix a la taula per ser representat? Personatges n'hi ha molts, però jo crec que amb 10 o 12 persones, canviant-se els papers, farem. Perquè no representaran mai el personatge en concret, sinó representaran allò que representa, no el personatge en si, exceptuant potser Mir Geribert, no? Exceptuant un o dos. La resta sempre representaran allò que surt en escena. Quan has dit això, Eloi, l'actor s'ha posat les mans així. Ben esperat. Molt bé, alguna altra cosa a dir? No? Doncs ara sí, va, ho deixem aquí i moltes gràcies per venir.